el llop i l'ovella. En aquells temps que els animals parlaven, com les roques ara, un llop que anava prim de panxa trobava una ovella que menava un menet petitoi, però ben eixerit. Ja cauràs bé. Digué el llop. Aquest menet serà per veure jo, que encara no m'he passat res pel canó i ja començ a veure bellumes. Justament el t'has de menjar, Diu l'ovella. I que no veus que no et basta per un escut de queixals? I llavors que és massa tendret, esperar-se una quincena de dies. En això aparegué una rabosa i ja els començos. Alabat sia Déu, per sempre alabat. I ara qui la feim? Foi, Digué l'ovella. el llop que se vol menjar aquest menet, i jo li deia que esperàs una quincena de dies, perquè és massa tendret. No res, afegí la rabosa. Què voleu que diga una paraula? Per part meva sí. Respongué l'ovella. I tu què dius? Demanaren al llop que feia ullots ferms. Vaya parla, digué la rabosa. Que crit parlava i era a la creu. No res, tu llop, no digues res. Pusa aquest menet i tu ovella du al llop una fogassa de 100 quintals d'ací a 15 dies. Sí que hi consent. Digué l'ovella. I on m'has de dur la fogassa? Demanà el llop. Al pou de sa gruta, aclarí la rabosa. I a quina hora? A una hora de nit, i no n'hem de parlar pur. El llop estigué encorregut de fer la paraula de la rabosa i a calar el cap. Aquests dues, amb el menet, prengueren per son vent. Quan se separaren, l'ovella va dir: Però bé, rabosa, i com li he de dur jo la fogassa de 100 quintals d'ací a 15 dies? Doncs traiem tant de formatge. Jesús, que ets de beneita, respongué la rabosa. No tingues mal de cap, filleta meva, d'això, ni d'altre tant, tu d'avui a 15 dies, porta de sol, compareix al pou de sa gruta, jo hi vendré i tot s'arreglarà. El dia que feia 15, a posta del sol, l'ovella va ésser al pou de sa gruta, comparegué la rabosa i l'ovella li digué: Vol dir de buit, no tingues ànsia beneita. S'ànsia serà que el llop ens menja tots tres en veurà que l'hem enganat. I mos tocarà un pèl com són raboses. El pou de sa gruta era fondo, feia una llumeta ben clara i la veia de millor dins l'aigua del pou. Es presenta el llop, ben peus alts. Home, sant Déu, li digué la rabosa tot un que el veia. Vaya quina passada, Què és d'estat? demanà el llop. Que ha de ser estat que encara sa fogassa és caiguda dins el pou. Vine, aiguata i la veuràs. El llop s'aboca al pou i en veu la lluna i sembla veure que allò era la fogassa de 5 quintals. I ara com ho feim per treure-la? Digué ell. Saps què podríem fer? Digué la rabosa. Amollar dins els poals i la trauries. El llop no hi va fer dos mots, tantes eren les ganes que tenia d'aquella fogassa que es posà dins el poal. Al principi la rabosa i l'ovella amonaren a poc dues o tres braces de corda. Per de sobte amollaren tota la corda i el poal va per avall més que de pressa. I el llop, rum-tum-tum, pega dins l'aigua, arriba al fons, sura, es torna a enfonsar i ja és partit a fer el bategot. Diu pedres que ha de tenir, tira la rabosa a l'ovella i al menet. I es posaren a dur-hi pedres i tantes com n'hi duien, tantes n'hi tiraven, i el llop, bramuls i grinyols, i la rabosa i l'ovella, pedres. N'hi tiraven fins que els sentiren que no es bategava. Allà dins s'eixamplava el fos l'animal i la rabosa, l'ovella i el benet se n'anaren ben xalents i encara són vius si no són morts.